Hem amb H o hem sense H. Aquestes dues paraules es pronuncien de manera molt similar o igual, segons el parlar, però tenen un significat i un ús completament diferents. Avui t'explico com aprendre a distingir-les per evitar aquest error ortogràfic tan comú en català. Perquè t'aviso, com que les dues paraules són correctes, alguns correctors automàtics no detecten l'error. Així que, para atenció. Quan s'escriu hem amb H? La forma hem amb H és del verb haver. És la primera persona del plural del present d'indicatiu. És a dir, que és el verb que acompanyaria el pronom nosaltres i funciona com a auxiliar d'un temps verbal compost. Llavors, com puc detectar ràpidament si porta H? És molt fàcil. Número 1. Si pots posar nosaltres davant i va seguit d'un verb en participi, porta H. Nosaltres hem decidit que ens quedarem a casa. Aquí, decidit és el participi del verb decidir. Número 2. Si ho pots substituir pel verb haver en un altre temps verbal, com havíem, porta H. Nosaltres havíem decidit que ens quedaríem a casa. Número 3. Si en castellà es tradueix per hemos, porta H. En català hem decidit i en castellà hemos decidido. Per cert, en sentit d'obligació, seguit de la preposició de més infinitiu, també porta H. Nosaltres hem d'entrenar a primera hora. Bé, seguim. Ara passem a l'hem sense H. En este cas, no és del verb haver, sinó que es tracta d'un pronom feble de la primera persona del singular, jo, que va davant d'un verb i substitueix la construcció a mi. Per exemple, quan diem em va fer un regal, volem dir va fer un regal a mi. Llavors, si ho pots substituir per a mi, és una manera de detectar ràpidament si s'escriu sense H. Segon truc per saber que és un pronom. S'escriu em davant de consonant. Si davant de vocal canvia a M apòstrof o si canvies l'em de posició i passa a ser -me darrere del verb, va sense H. Per exemple, m'ha fet un regal, davant de vocal o H s'apostrofa. O va fer-me un regal, darrere del verb es posa -me. A banda de pronom feble, em també pot ser la marca de primera persona d'un verb pronominal. Em vaig emprenyar com una mona, del verb pronominal emprenyar-se. En este cas, no porta H si pots posar jo davant, i no nosaltres, com quan portava H. I encara hi ha un altre truc que serveix en tots els casos. Si en castellà es tradueix per me i no hemos, s'escriu sense H. Em va fer un regal, me hizo un regalo. Em vaig emprenyar, me enfadé. Recapitulem. Amb H és del verb haver. Sense H és un pronom. Amb H podem posar nosaltres davant. Sense H podem posar jo. Quan porta H també ho podem substituir per una altra forma verbal d'haver, com havíem. Sense H ho podem substituir per a mi. I finalment, quan en castellà porta H, hemos, en català també, hem. I quan en català no em porta, en castellà tampoc, me. Això és tot. Si t'ha paregut útil la píndola lingüística d'avui, deixa'm un m'agrada i subscriu-te al canal. Cada setmana tenim nous vídeos de català ben escrit. Gràcies i fins prompte.